Hola a totes i tots. Soc Laura i estem ací a l'ETNO, el Museu Valencià d'Etnologia, per tal de proposar-vos una activitat d'allò més lúdica i, a més, per a d'aprendre. Anem a parlar de la indumentària. I direu, què és la indumentària? Pues no és ni més ni menys que la roba que portem. Però, clar, vosaltres direu, bé, jo a la meva roba li dic roba, no indumentària. Però des de l'etnologia, quan parlem d'indumentària, normalment estem referint a la roba que portaven els nostres avantpassats. Pues els valencians, les terres valencianes, fa 100 o 200 anys. I això és el que anem a fer. Anem a fer un viatge al passat per conèixer aquests vestits i aquestes prendes de roba. Com podeu veure, són diferents, però no només a les nostres, sinó que també hi ha diferències entre elles. Clar, no és el mateix una roba de diari que una roba que es porta en un dia de festa. Igual que tampoc no és el mateix la roba que es porta a la muntanya perquè fa més fred que la roba que es porta a la costa que fa més calor. Igual que la roba d'estiu o la roba d'hivern i fins i tot, pues clar, les classes que tenien més diners podien tindre teixits més luxoses que les classes més populars que no podien tindre tant de diners i que podien adquirir teixits pues, més baratets, que estaven fabricats a prop o fins i tot se'ls fabricaven els mateixos. Però això deixarem que ho expliquen millor la següent activitat que anem a proposar-los. Doncs per tal de conèixer millor aquestes prendes de roba, tenim a Empar i Ximo, els nostres personatges, i la seva indumentària. La indumentària d'Empar i la indumentària de Ximo. Atents als materials que necessitareu per a aquesta activitat. Les plantilles de la roba de Ximo i d'Empar i les figuretes d'Empar i Ximo. Materials per colorejar, llapisseres, ceres, retoladors, tot allò que vulgueu. Fins i tot aquarel·les, qui s'atrevisca. Per supost, és tisores i sobretot molta creativitat i imaginació. El primer que heu de fer és imprimir les plantilles de les nostres personatges que podeu descarregar en l'enllaç que teniu en la descripció de l'activitat. Aquestes plantilles, com podeu veure, estan en tamany A3, però no passa res, perquè si no podeu imprimir-les en A3, se poden imprimir per parts en un full A4. Això sí, teniu en compte de no modificar el tamany de la figureta, imprimir-lo al 100% per tal de que les prendes de roba després s'encaixen en les seues figures corresponents. Tot clar? Pues comencem l'activitat. Teniu ja les plantilles, com podeu veure, ací tenim Empar i Ximo. Vos recomanem que Empar i Ximo els imprimiu, si podeu, en una cartolina o en un paper més gruixut, perquè, com si fixeu, tenen unes peanetes al seu costat. Això és per a col·locar-les als seus peus i que les figures puguen estar plantades mentre les vestim o després d'haver-les vestit. Està clar? Doncs passem a pintar primer, omplir de color Empar i Ximo. La roba que porten Empar i Ximo és el que podien dir la roba interior. Porten ja una camisa. La camisa podien dur les nostres avantpassats fins i tot per a dormir. Normalment era de color blanc, però com moltes voltes se podia veure, portava uns ornaments, uns brodats o unes decoracions a la part del pit o de les mànigues, que podeu fer-les en colors diferents. En part, a més de la camisa, porta ja una de les prendes interiors més importants, el corset, el corpiño, que servia per a entallar la figura i fer que la figura femenina pues, fora més atractiva. Això diuen els nostres avantpassats. El coset estava fet normalment de diferents prendes de roba cosides i aleshores podeu fer-la de diferents colors o bé només d'una. Això sí, era colorit, no se vos oblide. Està clar? Ja ho acabat en Empar i Ximo? Doncs passem ara a colorejar les seues prendes de roba. Així tenim la roba de diari i de festa d'Empar, que com podeu veure són les mateixes prendes de roba, però un poquet diferents. La roba de diari d'Empar es composa d'una saia o falda, un mocaor per a tapar-se el pit i un davantal de feina molt important per tal de no embrutar-se la roba, però també de netejar-se un poquet les mans quan estaves fent la faena. Per la seva banda, la roba de festa té un guardapeus o falda de festa, té també un tocat al cap molt especial en monyos, en pinta i agulles per als monyos, un davantal però extra vegada de festa, molt finet i ben brodat, i un gipó, és a dir, una camisa de màniga llarga, en un mocador també del pit, però igual que passa en el davantal, este mocador de pit pot ser millor decorat o més elegant que el mocador de diari. Per la seva banda, Ximo té per abdur de diari una manta
una prena de roba molt important en la qual es protegien del fred, una armilla, un jupetí, un xaleco, els saragüells, en la seva faixa per als ronyons, per a que no tinguin fred, però també per a que no fer esforços no li feia mal, i un mocador per al cap, per a no despentinar-se, també de feina però coquetos. I la roba de festa de Chimo es composa d'una armilla però de festa, xaleco de festa, i una xaqueta, una jupa, que porta a l'exterior un calçó, més decorat que els saragüells, i una faixa que podia ser pareguda a la de diari o bé més decorada. I per al cap, per estar guapo, porta una còfia, que de vegades eren de reixa o podien ser d'uns teixits de luxe. Ara que ja teniu clar les prenes de roba en les quals se vestien en pare Chimo, omplir-les de color. Això sí, vos recomano de fer-lo abans de començar a retallar. És a dir, primer pinteu tota la roba i després ja les retalleu, perquè és més còmode pintar en el paper sencer que no retallar primer i tratar de pintar després. Aleshores, com podeu veure, n'hi ha prenes de roba que són molt paregudes, com els davantals o els guardapeus o la falda de diari de festa d'empar, per exemple. Com fer les diferències entre uns teixits i uns altres? Pues podeu bé usar colors diferents o fer uns ornaments més elaborats en la falda de festa que en la falda de diari. Però són només suggeriments, eh? Això cadascú, la seua llibre imaginació. Jo vaig a pintar, per exemple, el mocador d'empar d'un color llis. No vaig a fer-li decoració per a que quede pues, com més de faena. Si doneu compte que té unes rectangles, unes pestanyes al costat de les prenes de roba, no cal que les pinteu, poden estar perfectament en blanc. Aquestes són les pestanyes en les quals ajudarem en pare i Chimo a vestir-se després d'haver retallat les prenes de roba. En la roba de Chimo passa el mateix. No és igual el xupetí o el xaleco que duien de diari, perquè estava fent normalment de vellut o de llana o de lli, que la jupa, el jupetí de festa, que podia estar fins i tot fet de seda. Aleshores, podeu gastar uns colors més llisos o més foscos per al jupetí de diari i uns més brillants, més lluents, per al de festa. També, igualment, podeu pintar les prenes de roba en els colors harmonitzats, com jo estic fent en el jupetí i la jupa de Chimo, o bé podeu combinar els colors com vulgueu. Això, ja vos he dit, la imaginació és el més important en aquesta activitat. Una vegada heu omplit de color totes les prenes de roba, comença el moment de retallar-les. Amb molt de cuidado, comenceu per la prena que vulgueu. Això sí, molt important, heu de retallar per totes les línies exteriors de cadascuna de les prenes i no us oblideu de no retallar les pestanyes, és a dir, d'incloure-les també juntament en la prena, perquè si no, la roba li cauran i aniran nuets per la casa. Doncs bé, ja teniu totes les prenes pintades i retalladetes i també la figura d'empar i també l'equipament de Chimo. Com podeu veure, tota la roba que portaria de diari i la roba que portaria en un dia de festa. Ja les teniu també vosaltres, doncs ara toca el més important. Anem a vestir a Empar i Chimo en la roba de diari i en la roba de festa. Doncs anem a vestir en part en la seva roba de diari. El primer que li hem de posar és la falda, la saia. Abans de col·locar-li-la, plegarem les pestanyetes un poquet cap a dintre. És fonamental per a que ajustar la roba al seu cos. Una vegada hem fet això, li col·loquem la saia damunt, ben ajustadeta a la cintura i a la cadera. Aguantem les pestanyes plegant-les per darrere de la cartolina del cos d'empar i txan, ja té la saia posada i no li cau. Després de la saia, el davantal. Fem el mateix. Primer de tot, pleguem un poquet les dues pestanyetes i el davantal va ajustat a la cintura d'empar per damunt de la falda. Tornem a col·locar les pestanyes per darrere de la figura i ja està. Saia i davantal de feina, però li falta la part de dalt, el mocador. Si fa calor pot anar així, però si fa fred, el mocador de pit li anirà molt bé. Fem igual, un poquet plegar les pestanyes i, com tot mocador, va ajustat als muscles i després a la cintura li col·loquem
el muscle i els braços i en les pestanyes de baix l'ajustem a la cintura i al cos. I ja està, en part està lista per anar de feina. I per acabar-la, col·locarem la peana baix. Com podeu veure, heu de retallar pel mig tant el triangle que té en part els peus com la peana del costat i d'aquesta manera la vostra figura pot aguantar plantada. Doncs bé, doncs aquestes són unes dels vestits que portaven els nostres avantpassats a les Terres Valencianes, doncs com comentàvem, fa 100 o 200 anys. És cert, hi ha moltes més prendes de roba que coneixem doncs, gràcies a les pròpies prendes que es conserven, a fotografies antigues, a dibuixos, però aquestes són les més habituals. Com podeu veure, també hem dit diferents noms, guardapeus, davantal, saia, mocador, però aquests noms canvien d'un poble a un altre. Sabeu què? Us proposo un treball per a fer, com vulgueu. Pregunteu el nom d'aquestes prendes de roba al poble d'on veniu vosaltres o al poble dels vostres avis o dels vostres besavis. Qui sap, pot ser que coneixereu un món tot de paraules noves i de prendes de roba diferents. I també una altra cosa, penseu que el nostre armari és diferent? Clar que sí, és diferent, però fixeu-vos, anem a fer un treball d'investigació d'indumentària sense eixir de casa. Aneu al vostre armari. Penseu en les prendes de roba que teniu ahir. Són igual les prendes de roba que porteu de diari que les que porteu en certes ocasions? Quina forma tenen? De què teixits estan fabricades? Quins són els seus colors? I la roba que porteu en hivern i la roba que porteu d'estiu? Tenen la mateixa composició? Ah, que com saber la composició que tenen? Molt fàcil, busqueu l'etiqueta, si no l'he retallat, que també és molt freqüent retallar l'etiqueta. Doncs ahir es posa la composició de cada una de les prendes de roba. Mireu si la composició és diferent en aquelles que gasteu per a diari o per a festa, o aquelles que gasteu en hivern o aquelles que gasteu d'estiu. I la procedència? Se'n recordeu que comentaven que la gent rica podia permetre-se portar roba d'importació, seda de la Xina, que era molt cara, i que la gent de poble gastava prendes fabricades a propet o fins i tot se les fabricaven ells? I en el vostre mar, què passa? D'on venen les prendes de roba que se porteu vosaltres? Quines són més cares i quines són més barates. Uf, com podeu veure, el món de la indumentària té moltíssimes possibilitats. Jo vos deixo unes quantes, però segur que mirar el vostre armari se trobeu moltes més preguntes que fer-li a la vostra roba. Doncs bé, espero que l'hagueu passat bé i fins una altra. Vos esperem ben prontet a l'Etno, el Museu Valencià d'Etnologia. Fins aviat!